Ja està aquí el Festiu, el programa d'activitats de l'Ajuntament per gaudir al màxim de l'estiu, amb les Happy Food Trucks, el pícnic musical a l'Ermita, la nit de DJs per als joves amb festa de l'escuma, la piscina nocturna, el cinema a la fresca, concert a la terrassa i moltes sorpreses més. Aquests mesos de juny, juliol i agost, calça d'estiu. Sant Andreu de la Barca tornarà a repetir, degut a l'èxit que han tingut en les dues primeres edicions, les Food Truck. Les Happy Food Trucks són una sèrie de furgonetes en les quals es fa menjar, o beguda, o postres, es fan una sèrie de productes, cada food truck té un estil, una especialització d'un tipus de menjar o d'una proposta gastronòmica diferent. En aquesta edició, amb 3 dies. Les food trucks aquest any arriben a Sant Andreu el divendres a les 6 de la tarda, ja estaran instal·lades a l'esplanada del Mercat Setmanal fins al diumenge. De bon menjar. Cada edició les food trucks comporten també novetats, no venen sempre les mateixes, de fet aquest any pràcticament totes són noves, permet anar a menjar, a provar, a tastar productes de diverses procedències, de diversos estils i a més passar una estona en la qual es pot prendre alguna cosa, escoltar algun concert, fins i tot que els nens i nenes puguin jugar. I activitats paral·leles. És tot un conjunt d'activitats, tot un conjunt de propostes musicals, de trobada, espai per a joves, per a nens i nenes, per a famílies. Concerts? A veure, els concerts de la Happy Food Truck són concerts i propostes relaxades, tranquil·les, també de tot tipus d'estils. I participació dels assistents. The Mortimers és un concert karaoke que es farà a partir de les 11 de la nit. Això què significa? Que el grup va tocant cançons però va convidant a gent que pugi a l'escenari a cantar amb ells, i és una cosa que serà molt divertida. L'esplanada del Mercat Setmanal tornarà a convertir-se en l'epicentre gastronòmic a peu de carrer del Festiu 2018. Pues ya lo sabes, cuando te pregunten cómo te has enterado, tenlo claro, di por San Andreu Televisión.